Continuam, així està el món en directe a Canal 4 Televisió. Anem a conversar amb una persona que toca de primeríssima mà des de sempre. El posam aquí ja, si voleu, per favor, companys, en el nostre convidat, perquè coneix més bé que ningú els cicles, la gent, quan comença a viatjar, quan deixa de viatjar, on va, on deixa d'anar. No és així, Pau, gràcies per estar amb nosaltres. Com va això? Bon vespre, com estàs, Joan? Molt bé. Surant de moment. I vosaltres com ho duis? Perquè sou una d'aquestes empreses, bueno, Viatges Solla Tours, jo crec que sou de les veteranes, i tu, que ets un home jove però coneixes molt bé, de primeríssima mà, els cicles del turisme i, a més, el turisme local. Ara que parlant tots de que mos hem d'espavilar, de que hem de ser els primers que hem d'empenyar el carro, com està el moment? Bueno, jo ara, dia 1 de juny, vaig obrir l'agència, perquè ja ho necessitava, i bueno, era més per orientar i per explicar a la gent que ara més que mai m'han d'apoyar, les illes, han d'apoyar el turisme nacional, i bueno, hem muntat paquets. Ja sabeu que entre illes, a final de mes de juny, Formentera ha quedat tot ple, els barcos estan tot plens, i bueno, són bones notícies i vol dir que la gent té ganes de viatjar, té ganes de sortir i té ganes d'estar d'un pes a les illes. Sense cap dubte ni un. El tema és com ho farem, perquè la gent realment està en una situació, tu mateix deies, perquè ja ho necessitàvem obrir, no? Què veus cada dia? Quina és la teva percepció com a professional, com a veterà del món del turisme i dels viatges? Què notes ara mateix? Bueno, jo noto que, per exemple, clar, la gent està bastant fotuda, molta gent encara no ha cobrat ni els ERTEs, però també hi ha un públic objectiu, que és el públic, el client objectiu que ara mateix és el que té, teòricament, per jo d'un pes, que són tots els funcionaris, tots els col·lectius de primera línia que han fet feina per nosaltres perquè estiguem sants i protegits, que policies, metgesses, infermeres, caixeres de supermercats, farmacèutiques, tota aquesta gent ha seguit fent feina, ha seguit cobrant, i és aquesta gent que ara mateix té un pes i bueno, hem d'anar cap a ells, perquè la gent que està en Esparo, la gent que no ha pogut començar a hotels, que ha acabat Esparo, que s'ha cobrat, aquesta gent no podrà viatjar entre cometes perquè primer el que s'hi cobra d'un pet serà per posar-lo en la butxaca, pagar rendes, pagar atrasos i viatjar serà una cosa terciària, no secundària, terciària, i no serà enguany, segur. Ara faré una cosa, Pau, amb el teu permís. Posaré un vídeo que tenc d'un minut molt guapo vostre, i ara perquè la gent ho vegi, continuarem amb tu en l'entrevista. Posa-lo, companys. En los últimos años hemos evolucionado muchísimo. Nos hemos dado cuenta de que lo más importante al final es vivir. Descubrir lugares maravillosos. Adentrarnos en culturas increíbles. Ciudades que nunca duermen. Todo está a tu alcance. ¿Estás listo para viajar? Escoge un circuito a medida. Embárcate en un crucero. Vive el lujo o experimenta aventuras. Vuela a cualquier parte del mundo. Viajes Soller Tours. Pau, l'he posat perquè aquest vídeo, a més de la pressió, fa partiguera. Sí. Això va ser la darrera proposta que he fet jo en vídeo, perquè m'ha anat molt fer vídeos meus. Què dius? I ara bona, molt bon gust, molt ben fet, i com t'he dit, promou emocions, provoca les emocions. Sí, jo tenc un lema. Si no estàs present, no t'aboven. Si no t'aboven, no existeixen. Si no existeixen, no te compren. Exacte. Sempre tinc que estar pitjant en són grossos, perquè jo som petitó. És igual, però penses bé, mira la Coca-Cola, que tothom la coneix, i mai han deixat de fer publicitat. Llavors, la gent, ara, per exemple, en la crisi, tu ho has fet bé, però la gent, nosaltres que som una empresa com tu, privada, que nosaltres oferim comunicació, tu ofereixes viatges i excursions, i al final tu el que fas és que la gent, que és el que més m'agrada jo, és compri experiència, en comptes de comprar trastos i vengui a acumular. Deixeu-vos anar tant de trastos, comprar un cotxe més econòmic, anau allà on en Pau Alemany i diu-li, Pau, me'n vull anar de viatge. Què puc fer? Però és mentida. Llavors, clar, la gent ara en crisi diu, no, el primer que hem de fer és llevar de partida de publicitat. Error!
problema, la teva marca desapareixerà en un any, dos, la informació que hi ha ara avui en dia, i en Pau ho sap, el flux d'informació que hi ha, que tot passa tan ràpid, d'aquí mig any, d'aquí un any, la marca no se'n recordaran, o fas publicitat ara, el que puguis, o d'aquí un any, és mort, perquè n'hi haurà d'altres de joves que empenyaran el carro, què te penses? Que no començaran empreses noves. Ho dic a tothom, perquè la gent va equivocada, molta de gent va equivocada amb això. Parla-mos una miqueta, Pau, ja que tu veig que coneixes molt bé el tema. La gent ara comença a dir, no, em vull anar però no molt en fora, té por del coronavirus encara, o ja diuen, no, vinga, a on me'n puc anar, Pau, en seguretat que tu tens controlat segurament, Pau, a on hi ha països amb mesures. Parla-mos una mica d'això, dels destins. Bueno, els destins, bàsicament, només podem anar a Balears, entre illes, que hi ha una bona situació, i després cap a la península, ja a partir de dilluns van poder sortir ja cap a la península. I després, a partir de dia 1, si no res de nou, ja s'obriran, se diuen línies verdes, no sé quin nom se li posaran, jo dic línies verdes, que entre països puguem tenir vols cap allà i poder visitar el país que tingui el mateix nivell de Covid que nosaltres. I què més? Què t'anava a dir jo més? Què he muntat jo? Per exemple, jo he muntat, perquè sempre m'estic pensant, reinventant, com que jo m'agrada viatjar bastant i també faig un viatge gran cada any per descobrir món i després em faig un parell de petits per descobrir també el més proper que tenim per aquí de vora. M'agrada molt l'enologia, m'agrada molt la cultura i viatge per Espanya i dels meus viatges he fet un recull dels que jo m'han agradat més i els estic oferint als meus clients. I com que jo ja he estat abans, jo li puc dir, has d'anar a dinar aquí, has d'anar a sopar allà, dorm aquí, vés a visitar aquesta bodega o vés a visitar aquesta iglesia, vés a tenir aquest parador. I clar, i la gent m'agraeix perquè jo de primera mà ja li puc dar el consell i no m'he llegit un molt de llibre per poder vendre el producte. I això, a més, els fas un favorasso, perquè els estàs segurament ajudant en el tema del pressupost del viatge. Perquè els diu, no facis això, no em porta i vaig perquè no val la pena, o vés aquí en comptes d'allà, els pots ajudar molt. Sí, m'he reinventat d'aquesta manera, perquè tothom ha de cercar la seva manera, i jo som petitó, i tinc que fer, me tinc que moure per aquestes... No, jo permetem, jo estic a la teva web, estic que tu xerraves ara, em posat el teu vídeo, i estic a la teva web. Tu dius, jo som petitó, no és petitó, jo per mi el que te fa gran és el que tu estàs transmitint ara, que te veu tota la comunitat autònoma, te veuen de forma entera, de pit i usos, de per tot, i a més gent de l'estranger, perquè me consta que per streaming de resident de les Illes, Pau, de Menorca, d'Eivissa, alguns amics meus estan a Chicago, Estats Units, gent de Canàries, Itàlia, Suècia, de lo millor t'estan veient o te veuran a la repetició del programa o el que sigui, però jo ara som a la teva web de viatges, aneu www.sollertours.es, jo he entrat ara, jo no ho coneixia, ara he entrat. Punyeta, on hi teniu Instagram, ara me faré seguidor teu, espera, veuràs, Facebook, Instagram, me'n vaig directament, ja som a Instagram, molt bé, i aquest tour de la foto amb una bolla del món, m'agrada molt, aquesta foto. Això mateix, molt bé. Per tot. 1, 2, 3, seguir. Ja t'estic seguint aquí perquè a més per veure aquestes fotos i seguir un poc el que fas, estic encantat. Per tant, què és el que te fa gran, Pau? Te fa gran el que mos acabes de dir. És a dir, no té, per mi, no té tanta importància. Si tu dius, no, ja tenc un local, el tenc a Solla... No, el gran t'ho fa la teva experiència, la teva possibilitat d'assessorar, que qualsevol persona te pot dir ara mateix, Pau, te telefon, i on ets? Som a Cala Ratjada. Que me dius? Què vols? Que has de menester? Dues telefonades i arregles un viatge? No em porta vengui ni Solla, no és vera? Avui mateix per WhatsApp ja m'han hagut, bé, avui a Palma és festiu, a Solla no he hagut de fer feina jo, però que m'envien WhatsApps gent de Capdepera, gent de Palma, tinc que m'estar això, i jo els hi preparo, no han de venir a Solla, i jo ja els envio per correu electrònic i feina feta, i cobrat, i per avall. Som molt àgils, molt transparents i molt clar. No, sabeu. Que t'anava a dir, per cert, en el local que he hagut de fer, per si cap la gent ve allà i això tot, control, mesures sanitàries, he hagut d'adequar tot, no? Sí, he posat els 2 panels de protecció, sempre amb un logotipo, perquè n'hi ha que són tot blanc, jo m'agrada posar sempre el meu logotipo per tot. Després he posat el gel típic i després un spray per fer les manetes netes, per les cadires, i bueno, dins és una agència segura, que si han de cercar un viatge i han d'entrar, que no se'n aniran infectats, en poques paraules. Me vols dir a on no has estat del món? Perquè m'entenguis.
Sí, bueno, jo, per exemple, ara vaig mirar per TripAdvisor i vaig mirar tot el que havia fet i he fet un 22% del món només. Què dius? I jo, per mi, he viatjat molt i quan vaig veure això, dic, som un nogres que encara me queda molt per viure, per estudiar i per conèixer. I bueno, que me queda per veure. A on aniràs? Digue'm directament a on te fa ganes de partir ara ja, quan tot d'una que puguis, o vulguis. És que hi ha molt de llocs, perquè també està... No ho sé, jo m'agradaria anar molt a Nova Zelanda o anar a Austràlia. Ja són dos, ara m'has sorprès, ja són dos. Són 30 hores de vol, en un poc pallissa, però bueno, si te'n vas amb il·lusió, l'avió em fa més dia. No, l'avió em fa més dia, i no hi és ben vera. Que m'agrada això que comentes, perquè de veres que, tot i que jo sempre som persona que també li agrada tot l'online, jo som de confés, jo m'agrada molt operar en temes per internet perquè considero que hi ha coses que valen la pena, sense cap dubte ni una. Però sempre també te confés que quan he de fer una compra per internet no te parlo d'Amazon o això, te parlo de coses com ara un viatge, vull saber qui hi ha darrere aquella agència, vull saber darrere aquella botiga, de lo que sigui, qui hi ha darrere. I som un poc a l'antiga, a lo millor, però telèfon. I si no m'agafa ningú, me'n vaig un altre. Vull saber que ja ho duen persones, perquè lo d'internet és meravellós, però lo teu és increïble, Però com se pot, diríem, compatibilitzar una cosa amb l'altra? Vull dir, que els diries a la gent que només creuen no, online me surt més econòmic, perquè el viatge els puc trobar ofertes, me connecta a través d'una VPN des d'un altre país i la mateixa oferta la puc trobar més econòmica. Jo crec que on hi hagi interacció humana i un pau alemany, no sé, és un avantatge, Bé, per Alemanya, qualsevol agència de viatges, que tingui que ser per agència de viatges, que tothom és molt vàlid. Jo que recomano, jo no te puc convèncer d'un ciència internauta de que vinguis a jo. Jo només te puc dir que m'aprovis i no som ni més car ni més barat. Jo ara vaig començar en el 96, tenc 24 anys d'experiència, he viatjat molt, he viscut moltes coses i te puc dar el meu parer de tot. En canvi, una web no té ànima, no te pot transmetre sensacions, quan estic xerrant jo puc transmetre el que ja he viscut i te pot... me surt de gallina. Una web, pues no, compres, pagues, te'n vas, és impersonal, jo m'agrada molt el roce. I he intentat la gent, i mirar-te en els ulls, i contar-te coses, i que tornis a venir amb mi, i bueno, això no té preu. No, i a més... Ara, per exemple, aquesta setmana, ahir, me venen 4, han comprat per internet un apartament de Formentera, no sé què, no sé quant, van a cercar el dia, m'han hagut de cercar el barco, i no hi ha barco, ni avió. I han hagut de quedar en terra, l'apartament no li tornen a bombers, perquè ha comprat una tarifa no reembolsable, i jo per tant vaig pensar, ja t'andaran un altre dia. Clar, és que és això, i a més tu m'ha agradat molt una cosa que has dit, que tu o qualsevol altra agència, no? Perquè de fet jo aquí tenc un apunt, que no ho havia dit en el començament de la presentació teva, tu formes part del Consell d'Administració de lo que és, ho diré talment ho tenc escrit, Agrupació d'Agències de Viatge de Balears, que és el grup AVA, i també ets el tresorer, si m'equivoc, corregim per favor, Pau, ets el tresorer de la patronal de l'Agrupació Empresarial d'Agències de Viatge AVIVA. És a dir, dues entitats, jo diria, de primer nivell de reconeixement, on hi ha agrupades totes aquestes persones que fan feina per tu, que ara mos veus cada dia, i així no anant cegos un viatge, com un qui diu. Anem a parlar del turisme local, anem a parlar del turisme nacional, local, del moment turístic. Què en penses d'això? Perquè l'altre dia jo entrevistava una gran responsable d'una cadena turística i me deia, mira, Montse, diu, podem pensar en el turisme nacional, però és un tant per cent així tot petit, i obrir una planta hotelera de les grosses no basta el turisme nacional. Llavors, com ho vius tu, en tot el que està passant ara mateix en el sector turístic, aquest pla pilot del govern? Bueno, jo som pro el negoci local, el que puguis trobar de vora teva, la botiga de queviures o el negoci de roba, del carrer, m'agrada molt comprar i després que aquesta gent hagi feedback i me torni a la compra jo amb un viatge. Clar. Què més? Mesura. Bé,
tu no em fes la pregunta, però que m'he liat. No te preocupis, tu també te passes un joc, en tenim 50 dins el cap i... Tens 50 coses, no, però te volia demanar... Tu que ets un home que viatges molt i això, m'agradaria saber què en penses del moment del turisme, perquè clar, els anglesos encara no acaben d'estar bé en el tema del Covid, Els alemanys que tenen aquesta fàbrica ara amb tanta gent afectada, a Espanya mateix hi ha tot això. Turisme nacional, turisme anglès i alemany són cabdals. Menorca, que depèn molt dels anglesos. Tu, com a home expert en el món del turisme, que viatges molt i coneixes aquests països que he esmentat, què en penses de la situació? Veus una recuperació relativament a mig plaç, a curt plaç? Com ho veus? Bueno, les expectatives d'aquest públic objectiu, que és alemanys i inglesos, és que veiem que a final de juliol que hi hagi bastanta ocupació. No s'arribaran a nivells d'altres anys, ni prou fet sí, però que el turoperador vol dur la gent d'Alemanya cap aquí, vol dur la gent d'inglesa cap aquí, el que se troba els entrebancs de que hi ha rebrots, la gent tampoc fa el món que havia de fer i paguen justos per pecadores, a vegades. Sí. Però sí que la iniciativa és bona. Els hotels de Mallorca se preparen, no tots obriran, perquè no tots tenen la capacitat de fer-ho. Jo, en el meu cas, avui, antes de venir, he mirat el rendiment, diguéssim, i comparant l'any passat, jo només facturaré un 30% del 100% que vaig fer l'any passat. Però trobo que tinc que tenir obert, tinc que tenir el portal obert, perquè si tens el portal obert, la gent entrarà i te demanarà. Si el tens tancat, que te pot escapar a la venta, pot anar enverinat i bueno, val més cobrar poc i tenir obert que no cobrar res i tenir tancat. Trobo jo. Però les perspectives són bones a nivell d'hotels, però bueno, jo trobo que enguany farem més feina els petits hotels, els aeroturismes, farem més feina els hotels familiars, tindran models d'hotels o només han d'obrir una planta o dues de les 5 que tenen, dic per 5, X, perquè no hi haurà turisme per tothom. Vendran, s'explotaran, però no podem comparar, no se pot comparar amb cap altre any que ha estat dolent. Record, a la web, som a la web una altra vegada i veig viajes a medida, exclusivos, trekking, aventuras, experiencias. Te llevamos los billetes a casa, com és això? Bueno, això ja fa molt d'any que ho vaig fer i perquè jo també m'agrada molt el rit la relació humana. Cara a cara, personal, rosa, entre cometes, i des que vaig començar duc els bitllets a casa, o sigui que si tu estàs a Palma, jo duc a Palma. Si estàs a peluqueria, doncs jo duc a peluqueria. Si tu tens que dur a les 8 del vespre, tu duc a les 8 del vespre. És una forma de captar, una forma meva de captar clients, assegurar-los i que tornin a comprar i confiar en jo. Fantàstic, fantàstic. Pau, i recordant www.sollertours.es, Instagram, jo ja m'he fet seguidor, Facebook, trobareu aquest crack que vos explicarà el que heu de... I record, tema de pressupost, més que mai, la gent s'ho mirarà, Pau, què me recomanes? Volem anar aquí o allà? I doncs mira, el que vos he dit en el començament de la conversa, en Pau vos pot assessorar. Des d'aquí per allà no em portis baix, perquè tanmateix allà perdràs 2 hores de coa i, a més, vull dir, és una situació a tenir en compte, ara és moment i tenir un professional. No anem al metge quan no estan bé, no anem al mecànic si el cotxe no va bé, quan volen fer un viatge, quan hem de fer una despesa important, anem a un especialista, és que per mentida, és tan bo d'entendre. No és vera, Pau. Sí, m'agrada que ho digui. No, i a més, pens com tu. Escolta, no tens res més, que duim 20 minuts xerrant aquí i jo conversaria amb tu perquè és un plaer. A més, això és que teva, la teva finestra. Nosaltres ara publicarem íntegra la teva entrevista en el diari digital i el company, la Silvina, segurament la que farà arribar perquè, a més, la mourem per xarxes i el que sigui necessari. Endavant amb el nostre producte i la gent que empenya el carro. Gràcies de veres, Pau. Pues agraït, moltes gràcies, Joan. A tu una ferrada forta, que vagi bé tot. Adéu.